Els valencians necessitem una dreta valencianista. Ja sigues de dretes o d'esquerres, necessites una dreta valencianista. Te ho dic jo, que sóc abstencionista actiu i ni tan sols els votaria. Que per què? De veres m'ho preguntes? Bé, jo te ho explique. El tret distintiu de les seccions regionals valencianes de PP i Vox és l'antivalencianisme. Que no en creus? Mira aquestes notícies i dis-me si no són atacs directes a la cultura local. Retallar de prop d'1 milió d'euros a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Més continguts en castellà, és a dir, menys continguts en valencià, a punt. Discurs d'odi d'una regidora de Godella aprofitant la retirada d'un mural en versos d'Estellers. Imposició del castellà com a llengua base a les famílies en zones de predomini lingüístic castellà que triaren valencià. Tots aquests atacs s'han donat durant les últimes 2 setmanes. No cregues que me n'he hagut d'anar molt lluny per trobar-los. El cas és que la dreta pancastellanista és al govern perquè hi ha una bona part de la societat valenciana que els vota. Alguns dels seus votants són supremacistes lingüístics per als quals el valencià no és res més que un dialecto de paletos. Però la majoria són individus funcionals amb valors conservadors o liberals que no veuen una altra alternativa per exercir el seu dret a vot que donar-li a esta xentola jacobina. Des de castellanoparlants que senten total indiferència pel valencià, però que conviuen respectuosament en els valencianoparlants, fins a valencianoparlants de bressol, orgullosos de la seva identitat. Gent que mai els deixarà de votar per donar el seu vot a l'esquerra, però sí per a votar una dreta millor, una dreta valencianista no negacionista, perquè defendre els drets lingüístics dels valencianoparlants no és de dretes ni d'esquerres, sinó un valor transversal. I tu, què preferisses, una dreta valencianista o una dreta pancastellanista?